Recepta de la setmana. Panades de can. Ingredients per 15 panades. 1 quilo de can de cuixa o de braç de me desossada tallada en daus. 200 grams de sobrassada de bocins. 200 grams de xua a bocins. 500 grams de saïm, una tassa d'oli d'oliva, 4 vermells d'ou, una tassa d'aigua, 1 quilo i mig de farina, sal i prebebar. Posant sal i prebebar abundant a la can i ho preparam de vora la xulla i la sobrassada. Posam oli a un rivell, amb el saïm, el vermell d'ou i batem fins a aconseguir una crema. A poc i afegint l'aigua i la farina. Hem de pastar fins que estigui a punt. D'aquesta pasta en farem tant de trossos com panades vulguem fer, tenint en compte també les tapadores de la panada. Espolsam un poc de farina damunt la taula per fer feina més bé. De cada tros de pasta en feim una bolla. De cada bolla feim casoletes de panada i les omplim de trossos de cany, i a cada una li posam també dos trossos de xulla i dos trossos de sobrassada procurant que quedin repartits. Feim la tapadora amb un tros fi de pasta i tancant les voreres fent un cordó. Si volen fer les panades de can i pèsols, els hi han d'afegir en aquest mateix moment ja cuits. Si les volen fer només de pèsols, també els hi posarem ceba tendra i ou bollit capolat. Una vegada estan les panades fetes i farcides, les posem damunt una palangana de forn untada d'oli. Han d'estar més o manco 25 minuts al forn, prèviament encalentit. I ja ho tenim. Bon profit!